Hola, benvinguts a la bodega del Gallicant. Avui presentam dos vins nous que surten en el mercat. Són dos vins negres de criança monovarietals. Per una banda tenim Sopac, que és 100% Xirac, i per l'altra tenim Perla Negra, que és 100% Merlot. Vale? Els dos han estat un any dins botes d'aquestes de roure francès i roure americà. Han estat un any amb elles i ara després han estat un any dins botella, per tant ja és una criança. Són vins de l'any 2018 i sense més anirem a provar el primer, que serà Sopac. Com veus, és un vi negre, molt oscur, amb molt de cos. Veus? Anirem a provar. És un vi molt bo, és espectacular i vos animo a tots a que el proveu. Moltes gràcies.